D'alguna manera, aquesta segona tongada, no? Vam començar amb bosses de treball, érem oposicions, creiem que d'alguna manera ja reverteix doncs, la situació que ens vam trobar amb l'Ajuntament, on era un Ajuntament doncs, altament aprimat, un Ajuntament altament debilitat, no? Amb un interinatge, podríem dir, crònic, que també dificultava doncs, la pròpia política laboral i la pròpia promoció i d'alguna manera afectava també els serveis, i que per tant doncs, hem fet una aposta decidida per fer una declaració de serveis essencials que sigui àmplia, que ens permeti doncs, sortejar totes les entrebancs doncs, que ens hem trobat amb aquesta corset no?, que ens ha posat el govern central per tal de poder fer doncs, bones convocatòries de bossa pública i poder fer avui doncs, aquesta convocatòria històrica d'oposicions. Bàsicament fem una aposta per serveis essencials, sobretot en l'àmbit de l'educació. Aquí estem convocant 423 places d'educació primària i secundària i 484 places d'escoles bressol i escoles de música i també la part de serveis socials, 251 places que pràcticament estem en l'àmbit dels treballadors socials, de les educadores socials, de les psicòlogues. Per tant, podríem dir que aquest pla se centrarà doncs, en educació 0-3 anys i també en tots els serveis socials.